En aquest vídeo explicarem com trobar el màxim comú divisor de dos nombres naturals. Recordem abans uns conceptes bàsics de matemàtiques. Es diu que un nombre D divideix un nombre A, o que D és divisor de A, si existeix un natural A', tal que D multiplicat per A' és igual a A. Així doncs, donats dos nombres naturals, es defineix el seu màxim comú divisor tal com el seu nom indica, com el seu divisor comú més gran. Destaquem el cas especial en el que un dels dos nombres és 0. En aquest cas, es defineix el màxim comú divisor d'un nombre A i 0 com A. Això és així pel fet que qualsevol nombre multiplicat per 0 és 0. O dit d'altra manera, tots els nombres divideixen a 0, en particular el propi A. Al llarg d'aquest vídeo, quan parlem de calcular el màxim comú divisor de A i B, sempre suposarem que A és més gran o igual que B. Aquesta suposició es pot fer sense pèrdua de generalitat, ja que si no es compleix, podem intercanviar A i B per a fer que es compleixi. I aquest intercanvi preserva el màxim comú divisor, ja que el màxim comú divisor de A i B és el mateix que el màxim comú divisor de B i A. Dit això, passem a presentar un possible mètode per resoldre el problema de trobar el màxim comú divisor de dos nombres A i B. Si B és 0, llavors, tal com hem comentat, el màxim comú divisor és A. En cas contrari, es fa un recorregut al llarg de tots els elements entre U i B i es mira per cadascun si divideix A i B alhora. Finalment, n'hi ha prou amb quedar-se amb el màxim. Aquest algorisme, però, és poc eficient, ja que hem de fer un nombre de comprovacions proporcional a com de gran és B, i aquest pot ser molt gran. Una petita millora d'aquest algorisme consisteix en començar el recorregut per darrere, és a dir, començar per B i anar baixant fins a l'1. D'aquesta manera, només hem de buscar fins a trobar el primer nombre que divideixi els dos, i no caldrà mirar la resta, ja que el primer que trobem serà el més gran. Tanmateix, quan els nombres siguin coprimers, és a dir, quan no tinguin divisors en comú a part de l'1, el nostre algoritme tornarà a fer el recorregut complet, la qual cosa ja hem dit que no ens interessa per motius d'eficiència. A continuació, proposem un mètode alternatiu anomenat algorisme d'Euclides, i deu el seu nom al cèlebre matemàtic grec que el va desenvolupar fa més de 2.000 anys. L'algorisme es basa en la següent propietat matemàtica sobre els nombres enters que ens disposem a provar. El màxim comú divisor entre A i B coincideix amb el màxim comú divisor entre la resta A menys B i el propi B. De fet, el que provarem aquí és més fort que això. Provarem que el conjunt de divisors comuns de A i B és el mateix que el conjunt de divisors comuns de A menys B i B. D'aquest fet, es dedueix trivialment que el màxim comú divisor d'ambdues parelles és el mateix, ja que si els dos conjunts són iguals, en particular també ho són els seus elements màxims. Comencem provant que tot divisor comú de A i B també ho és de A menys B i B. Sigui D un divisor qualsevol de A i B. Això implica que existeix un A' tal que D multiplicat per A' dona A i un B' tal que D multiplicat per B' dona B. Llavors, podem expressar A menys B com D per A' menys D per B', a base de substituir A per D per A' i B per D per B'. A més, traiem factor comú a aquesta expressió, ens queda com D per A' menys B'. Això justifica que D multiplicat per alguna cosa dona A menys B,
És a dir, que D és divisor de A menys B. Finalment, com que D dividia també a B per hipòtesis, resulta que D és divisor comú de A menys B i B, i això és el que volíem demostrar. Ara provem que tot divisor comú de A menys B i B també ho és de A i B. Sigui D un divisor qualsevol de A menys B i B. Aleshores, A menys B es pot posar com a producte de D per un cert D' i B es pot posar com a producte de D per un cert B'. Expressem A com A menys B més B. Substituint A menys B per D per D' i B per D B', ens queda D per D' més D per B'. I traient factor comú obtenim D per D' més B'. En resum, A és igual a D multiplicat per alguna cosa, de manera que D divideix A. De la mateixa manera que abans, com que D divideix a B per hipòtesis, resulta que D és divisor comú de A i B. Així doncs, hem vist que A i B tenen els mateixos divisors comuns que A menys B i B. Per tant, també tenen el mateix màxim comú divisor. I just en aquesta propietat es basa l'algoritme d'Euclides. Va convertint el problema original de calcular el màxim comú divisor de dos nombres qualsevols A i B en problemes més senzills equivalents, fins a arribar al cas trivial de calcular el màxim comú divisor entre un nombre qualsevol i zero. Anem a veure més detalladament. Busquem el màxim comú divisor de A i B. Sabem que això és equivalent a trobar el màxim comú divisor de A menys B i B, com acabem de demostrar. Ara poden passar tres coses. Pot passar que A menys B sigui 0. En aquest cas, hauríem simplificat el problema original a resoldre el problema de calcular el màxim comú divisor de 0 i B, que com hem vist a l'inici del vídeo és immediat, dona B. En el cas que A menys B no sigui 0, poden passar dues coses. Que A menys B sigui més gran o igual que B, o que A menys B sigui més petit que B. Renombrem A menys B com A' per descarregar la notació. Si A' és més gran que B, podem tornar a convertir el problema en el problema equivalent més senzill de trobar el màxim comú divisor de A' menys B i B. Altrament, si A' és més petit que B, intercanviem els valors de A' i B, tornant a tenir un problema com l'original. Seguidament, tornem a simplificar el problema a resoldre el màxim comú divisor de B menys A' i A. I així successivament. Anem restant el nombre petit al gran fins que un dels dos sigui 0. Quan això passi, haurem obtingut que el màxim comú divisor inicial que buscàvem és el mateix que el màxim comú divisor entre 0 i el nombre que ens hagi quedat, el qual ja sabem calcular instantàniament. Vegem-ne un exemple. Volem calcular el màxim comú divisor de 30 i 12. Aquest, per la propietat que acabem de demostrar, és el mateix que el màxim comú divisor de 30 menys 12 i 12, és a dir, de 18 i 12, que a la vegada és el mateix que el màxim comú divisor de 18 menys 12 i 12, és a dir, de 6 i 12. Ara, com que 6 és més petit que 12, intercanviem les posicions i tenim el màxim comú divisor de 12 i 6, que evidentment és el mateix que el màxim comú divisor de 6 i 12. Finalment, el màxim comú divisor de 12 i 6 és el mateix que el màxim comú divisor de 6 i 6, que és el mateix que el màxim comú divisor de 6 i 0, el qual ja sabem calcular, dona 6. Per tant, el màxim comú divisor de 30 i 12 és 6. Tot i que en molts casos aquest mètode és millor que el que hem proposat abans, encara pot resultar lent quan inicialment A és molt més gran que B, ja que hem de fer la resta A menys B moltes vegades fins que la nova A sigui menor que B i puguem intercanviar papers. Existeix una manera d'arrestar totes aquestes Bs de cop.
Fixem-nos que si A és més gran que B, A pot expressar-se com B per Q més R, per un cert Q i un cert R més petit que B. Fixeu-vos que Q i R són el quocient i el residu de la divisió d'A per B. De fet, R es pot veure com el resultat de restar Q vegades B a A. Llavors, en lloc de restar les Bs una per una fins a quedar-nos amb R, podem optimitzar el procés usant l'operador mòdul, que justament ens dona el residu de la divisió d'A entre B, és a dir, R. Ara sí, tenim l'algorisme d'Euclides definitiu, del qual en presentem una possible implementació en C++. El programa rep per paràmetre els dos naturals A i B i té com a objectiu retornar-ne el màxim comú divisor. El primer que fem és assegurar-nos que A serà més gran que B, intercanviant els valors en cas que no ho siguin. Després, comprovem si B és 0, cas en el qual ja podem retornar el màxim comú divisor directament. Si no és així, cridem a la funció màxim comú divisor recursivament per calcular el problema equivalent de trobar el màxim comú divisor de A mòdul B i B. Per finalitzar el vídeo, calcularem el cost asimptòtic de l'algorisme. Primer de tot, veurem que A mòdul B sempre és més petit o igual que A mitjos. Per justificar-ho, distingim dos casos. Si B és més gran o igual que la meitat d'A, llavors A mòdul B és, senzillament, A menys B, que és més petit o igual que A mitjos, ja que li estem restant a A una cosa més gran o igual que la seva meitat. Per altra banda, si B és més petit que A mitjos, com que A mòdul B és més petit que B, aleshores A mòdul B també és més petit que A mitjos, com volíem demostrar. Anàlogament, en el cas en què B sigui major o igual que A, resulta que B mòdul A és més petit o igual que B mitjos. Així doncs, podem afirmar que el cost de l'algorisme és, com a molt, proporcional al nombre de passos que calen per reduir A i B a 0 a base d'anar-los dividint per 2. I aquest cost és el logaritme d'A més el logaritme de B.